Hola, callejistes. Avui és el dia. Avui és el matí jove de la setmana. M'acompanyeu? Pingüino lector, el matí dels joves de la setmana. Sí. Què tens més ganes de veure avui, Irene? O aquí tens ganes de veure? Tinc ganes de descansar. avui fa sol a la setmana, sí. S'està superbé, hi ha molta gent. No. I tinc moltes ganes d'anar a la presentació de la Marta. Yes! Que presenta el seu primer llibre aquí la setmana. El Senyal. Senyal, exacte. Sí, tinc moltes ganes de llegir-lo. Jo també. Que veurem què tal. I a més la Care Santos també presenta Por. És veritat. Que ja l'he llegit, però tinc ganes també d'anar a la presentació. Fantàstic, doncs som-hi! Pues jo crec que molt bé, era la primera que fèiem i no sé, jo m'ho he passat molt bé, ho he disfrutat molt. Sí, molt. Sí, i jo crec que ha agradat, no? Però tot sí, està bé. Sí, molt dinàmic, ha sigut molt dinàmic amb la Marta Botet, sí. També. Preguntes molt... Has sabut treure suc del llibre, sí. I... Tu també t'he vist, potser estaves una mica nerviosa, però t'he vist molt còmoda, molt... Sí, sí. La veritat és que jo soc molt nervioseta a l'hora de parlar, aleshores sí. Me moc no, molt, jo, però... Jo també, jo et veia amb les mans i jo soc igual. Sí, jo, sí, sí. Si em tallessin les mans, bé. No sé, no sí. Podria parlar. Sí, no, però Marta també té molts temes, no? Temes superdiversos sí. I tal, aleshores com que hem fet tot el ventall de possibilitats i crec que ha quedat molt guai. Totalment. A més, ha sigut el tret de sortida de tota la gira del Senyal, sí. No? Sí, sí, de fet, crec que va arribar a les llibreries la setmana passada. Ai. I així ja estava, perquè com la setmana va començar abans, ja estava així, ha arribat a les llibreries i res, ara, començàvem ara les presentacions. Ai, que bé. I a més, també és la primera vegada que vens a la setmana sí. De llibre en català, atenció. M'ha fet molta il·lusió aprofitar vindre la primera vegada de la setmana i alhora poder presentar també. Que guai. Sí, que sí, guai. Està molt guai, tot super redó i super tancat. Acaba d'eixir, hem fet la presentació de la setmana i la veritat és que és un llibre on hi ha diversos protagonistes. Comença amb el minut de silenci per una dona que ha estat assassinada i a partir d'ahí coneixerem la història de diferents personatges que són molt diferents entre si, que estan relacionats perquè viuen tots en el mateix barri i pense que és una història que pot interessar a molta gent diversa, igual que els personatges, i estic seguríssima que tot el món se sentirà identificat en algun aspecte de la novel·la. Hola, sóc en Jaume Copons i us recomano Les aventures del baró de Munchausen. Acabat de publicar per Males Herbes. De veritat que riureu i us ho passareu bé, tingueu 7, 8, 10 o 99 anys. És un exemple de com la inversemblança també és possible en el món de la literatura. Soc Miguel Gallardo, soc il·lustrador del llibre de Les paraules inútils i jo crec que la gent s'ho tindria que llegir perquè, com ja he dit abans en la presentació, a mi no m'agrada molt la poesia, però la veritat és que aquest llibre és molt dolç de llegir, sobretot perquè parla de coses reals i quotidianes, amb molt sentit de l'humor també. Si heu sentit els contes alguna vegada a la ràdio, si us interessen les il·lustracions del Miguel Gallardo, hi ha diferents coses que us poden interessar i sobretot perquè són relats breus de la realitat quotidiana. Si no t'agrada un, te'n pot agradar un altre. I intenta una mica retratar aquesta quotidianitat que de vegades tenim a la ciutat, que està plena de misteris i de coses que semblen increïbles, però que tenim assumides com una cosa normal i corrent, i espero que us agradi. Soc Aniel Rafel, editor de Edicions del Periscopi, i aquest dia de la setmana m'agradaria recomanar Un cor massa gran, que és la novetat que estem destacant aquí aquests dies. És un llibre de relats d'una autora basca que es diu Eide Rodríguez,
que per nosaltres ha estat tot un descobriment. Posen a les seves històries sempre els personatges en aquell moment que està al límit entre l'emoció i la raó, o entre el que els convé social, moralment, i el que els convé personalment. I són uns relats escrits amb molta força, amb molta contundència i alhora amb molta elegància.